a punt d'arribar al segon cap de setmana de la temporada a Masella. Ja us vam dir que aquesta temporada estarà carregada de sorpreses i de novetats per celebrar els 50 anys de l'estació. Avui us en presentem una. Atenció! Sabeu on és? Sabeu què és? Si encara no ho heu descobert, aquest cap de setmana ho podreu fer. A més, tindrem 11 pistes obertes, 8 quilòmetres esquiables i ampliem sobretot la zona de debutants. Tindreu pistes de debutants tant a la zona del Pla de Masella com a Oriola per tots aquells que tingueu ganes de començar amb esquí o amb snowboard.